totes, hola a tots, benvinguts i benvingudes. Soc en César Rojas i aquí comença una nova edició del Rocòdrom. Dissabte 20 de setembre en directe, Ona de Sants Montjuïc, des dels estudis del carrer Mansió de Palau, número 70, al barri de Sants de la ciutat de Barcelona. I han diferit els dissabtes a la tarda a Ràdio Estafrancs, els dilluns a Ràdio Trini Jove, Ràdio Barberà, Ràdio Salrà, els dimarts a Ràdio Joventut i a Ràdio Puigcerdà, els dimecres a Ràdio Sant Feliu, els dijous a Ràdio Argentona i des d'internet quan vulguis i on vulguis. El Rocòdrom.cat, el Rocòdrom.cat, el Rocòdrom.cat, aquesta i cap altra és l'adreça d'internet d'aquest programa de ràdio. Al web del Rocòdrom no només hi trobaràs tots els programes que emetem en directe els dissabtes a la 1 de la tarda des de l'emissora local més veterana de la ciutat de Barcelona. Què dius ara, capsigrany? Al web del Rocòdrom també hi trobaràs cròniques, entrevistes, ressenyes, tot i més. Al web del Rocòdrom, tio, el Rocòdrom.cat. I si ens vols escriure per dir-nos qualsevol cosa que tinguis entre cella i cella, ei, molt fàcil, un correu electrònic a hola@elrocòdrom.cat o bé al rocòdrom@onadesans.com. Comencem el Rocòdrom d'avui! Un Rocòdrom, amics i amigues, que torna després de 15 dies. Perquè la setmana passada, ja ho sabeu això, els que sou oients habituals, doncs no hi va haver-hi programa perquè vaig estar a Torrielles, a la Catalunya Nord, al Pirineu Warriors Open Air. Un festival fantàstic, en el que m'ho vaig passar superbé, com sempre, en el que vaig tenir el gust de saludar a moltes persones. Però he de dir-vos que ja tenia ganes una altra vegada de posar-me aquí darrere del micro i tornar a fer sonar el heavy metal. I a més, tal com us vaig anunciar fa 15 dies, doncs avui no estic sol, avui estic molt ben acompanyat perquè m'acompanyen Razors. Hola! Hola! Hola a tothom! Què tal? Com esteu? Molt bé, una experiència molt divertida, això. Sí, home, ens ho passarem superbé. Bé, pels que mireu això en diferit pel YouTube, pel TikTok o per l'Spotify, vaig a presentar-vos a la banda, començant per l'esquerra, tinc a la Chen. Hola, Chen! Hola! A la seva esquerra, és a dir, anant cap a la dreta, tenim a l'Abril. Hola, Abril! Hola! En el centre de la imatge tenim a la Mandy. Hola! Hola, Mandy. Al seu costat tenim a l'Helena. Hola a tots! I a la dreta del tot, a l'extrema dreta, tenim a l'Adri. Bueno, a l'extrema dreta. A l'extrema dreta de la taula. Vale. Això sí, això sí. Molt bé, doncs benvingudes i benvingut al Rocòdrom. Moltes gràcies. Com he de dir exactament el nom de la banda? Razors. Bé, doncs, Razors són notícia perquè, bueno, per diverses coses, però una d'elles, diguem-ne que la notícia formal és que aquesta setmana, que encara no m'ha acabat, el dijous 18, ahir va ser, van treure el seu primer treball, un EP anomenat Bedtime Stories The Awakening. Ho he dit bé? Sí. Vale, un nom llarg, hi ha molta informació. Però puc donar a entendre que és la primera part d'alguna cosa que... Exactament, que d'allò, no? És allà el Keeper of the Seven Keys 1, ja sabien que farien el 2, no? I aquestes si hi ha un 1, ja hi ha d'haver un 2, després. Ho posem fàcil. I aleshores ens parlaran d'aquest treball i de moltes coses més, però a més, dir-vos que, tal com és habitual, en les bandes que ens visiten aquí al Rocòdrom, Razors ens han portat un regalet per sortejar entre tots vosaltres, que és aquella samarreta tan guapa, amb la portada, que és molt guapa, per cert, de l'EP. I bé, doncs és el de sempre, heu d'encertar una pregunta, tenim una setmana per respondre, tal, bueno, ara us donaré més detalls. Qui de vosaltres diu quina és la pregunta que... Jo. Aviam, Helena. La From Woman.
Què han d'encertar els oients del Rocòdrom per poder optar a guanyar la vostra samarreta? Doncs César, aquell qui vulgui aconseguir la nostra meravellosa samarreta, que a més està acabada d'imprimir, de fet vam assajar dimecres a la tarda i justament ens van arribar els missatges de que estaven imprimint la part de darrere. O sigui encara que fa olor a tinta, eh? Encara fa olor a tinta. Sí. Doncs qui la vulgui tenir ens haurà de respondre una pregunta molt senzilla, sobretot pels qui venen als nostres concerts. D'acord. I la pregunta és la següent. Amb quina cançó del nou EP acostumem a començar els directes? Les Racers? Molt fàcil. És una cosa, no sé si podríem donar alguna pista. Ostres. Les pistes I fins aquí, són si les voleu buscar. I fins aquí, eh? Bé, doncs, això, amb quina cançó acostumen a començar Razors els seus concerts? És una cançó que està inclosa en el seu primer EP anomenat, a veure, dieu vosaltres que ho direu millor. Bedtime Stories Part 2, The Awakening. Això, llavors ens heu de fer el següent. Ens heu d'enviar la resposta a hola@elrocòdrom.cat i teniu fins al divendres 26 de setembre a les 8 del vespre per enviar la vostra resposta correcta. Moment en el que, sense notari, però amb bona fe, jo faré el sorteig i ja està. I a més, això, que no se m'oblidi, però com que ara no fa ni un mes doncs el Rocòdrom té Instagram, doncs també ens heu de seguir en Instagram, vale? Efectivament, seguiu-lo. Ja farem publicitat nosaltres també. Vale, fantàstic. Doncs les dues coses, vale? Però bueno, sobretot el tema d'enviar la resposta a hola@elrocòdrom.cat, llavors ja us posaré en contacte a qui hagi guanyat amb la banda i ja us encarrego de totes aquestes coses. Gestionem. Vale, sí. comencem? Perfecte. Comencem. Bé, ara sí, ja Som-hi. comencem a entrar en aquesta, ja. Bé, doncs, estic veient que encara no us havia... No us havia aplaudit ningú aquí. Ostres. Que maco, moltes gràcies. Aquesta audiència que tenim. Sí, estan tots aquí fora. Estan tots, sí. No empenyeu, sisplau, no empenyeu. No empenyeu. Tanqueu la porta, sisplau. Bé, com que és la primera vegada que us tinc aquí i a més, doncs, esteu traient el primer treball, tot i que ja vau treure un senzill, Voices, fa un temps, però diguem-ne que el primer EP doncs, l'esteu traient ara. Doncs jo vull anar enrere en el temps i conèixer una mica quina és la trajectòria, la història d'aquesta banda fins al moment present. Aleshores jo tinc entès que Mandy i Abril us vau conèixer a un lloc on apreníeu a tocar la guitarra o estàveu Sí, a d'allò? classes de guitarra ens vam conèixer. Sí, o sigui, Sí. realment la cosa comença perquè jo em vaig crear un compte a Instagram en Sí. el que tocava Sí. doncs, cançons i feia covers de guitarra. I al D'acord. meu pare se li va ocorrir la meravellosa idea d'enviar-ho a la compta de la Metal Academy, que és on anàvem les dues. D'acord. Llavors la Mandy doncs, em va veure a Instagram. Sí. Ui, qui és aquesta guitarrista que toca tan bé? A veure. Llavors ella ja havia deixat el seu cartell amb les seves influències, de què és el que buscava, i clar, No, va de ser... fet, el dia que vaig anar a penjar el cartell... És quan em vas veure. Sí, Vale. perquè jo no anava aquell dia de la setmana a la Metal Academy. Vale, o sigui, Clar, va ser com... havíeu començat totes dues a anar allà, però Sí. no anàveu juntes? Clar, jo anava els dilluns i tu... Clar, ella va venir expressament per penjar el cartell. Vale, Claro. d'acord. I jo sí que tenia classe, llavors jo sortia de classe. D'acord, però tu, tot i així, Mandy, ja coneixies l'existència de l'Abril perquè l'havies vist a Instagram tocant la guitarra Sí, i sabies exacte. que era una noia que anava a la mateixa acadèmia que tu. Sí, la vaig Vale. veure per allà i D'acord. vaig anar a penjar el cartell Sí, i o la sigui, vaig va ser veure... creuar-nos. Sí. Llavors jo vaig sortir fora amb el meu pare, que ja marxava amb la moto, i abans de que marxés va sortir ella corrents a buscar. Espera! Ai, a la vaca! Sí, amb la seva aquesta energia que té, i llavors, clar, a partir d'allà ens vam emocionar, ens vam intercanviar els contactes, i llavors va ser, doncs, bueno, l'inici, no? Perquè, clar, a més, éreu dues noies d'edats, no sé, però bueno, més o menys... Teníem 15 i 16. Sí. D'acord, o sigui, edats molt similars. En el moment aquest en el que es comencen a descobrir bandes a saco i us vau caure bé, entenc que us vau caure bé. Home, sí. Claro! No me faltaria. I vau dir, ei, per què no Sí. no muntem alguna cosa? Oi? Claro. I aleshores, clar, això, si és 2020,
que era just abans que esclatés la pandèmia? Sí. Just abans, no? No, Sí. just després. No, perquè recordo el primer assaig El amb primer mascareta. assaig, perquè estàvem... Anàvem D'acord. amb mascareta. Sí, i el seu pare, que estàvem els tres tancats en una sala d'assaig a la nau, D'acord. i anàvem tots amb mascareta. O sigui, Vale, per tant devia ser a l'estiu del 2020 o la tardor del 2020, una cosa així, no? Tardor de 2020, exacte. Tardor del Al 2020, setembre. no? Més o menys, vale. Vam Al tocar- setembre. Mira, ara fa 5 anys, no? Podríem dir? I de fet, el primer assaig vam tocar Tornado of Souls i sempre la toquem des de llavors a cada Sí, concert. és com la nostra cançó. Claro. Ha d'estar sí o sí. Ahà, molt bé. I aleshores, vale, des d'aleshores han passat 5 anys, que passen moltíssimes coses Sí, en han aquests, passat una de en coses. aquests 5 anys. Expliqueu-me, Chen, Helena, Adri, com vau acabar entrant a formar part d'aquesta banda? Ara, jo vaig entrar... És a dir, És el d'aquestes següent. 3 vaig ser el següent. D'acord? I va ser una mica fortuït. O sigui, jo també anava a la Metal Academy i, de fet, les coneixia, però de passada. A la Mandy la coneixia d'haver fet una sessió de combo una vegada, però, bueno, al seu moment vaig pensar, ostres, quina persona més divertida. Però res més. I a l'Abril la coneixia d'haver-la vist per Instagram, també. Pel mateix compte de De covers. Piano D'acord. Traveler. No, D'acord. basta. I el cas és que jo anava, si no recordo malament, els dimarts, a les tardes, i, bueno, com que jo he vist una mica a Mordor, anava allà a passar la tarda, i sempre m'asseia al sofà, i passava un noi que venia en patinet, sempre em veia, i a poc ens vam anar coneixent, i en un moment donat doncs, vaig acabar convidat a tocar amb ells, amb ell i uns col·legues més, en un petit grup que tenien. El que passa que això no va funcionar perquè hi havia una mica incompatibilitat d'edats i tal. Tu Però- ets el gran, el petit o...? No, jo era substancialment més gran. El sènior. Ah, d'acord. I és que a mi amb la demència i tot, fins i tot. Doncs el cas és que la Mandy ja el coneixia, no sé... Sí, d'allà que era es amic coneixien. meu també de la Metal Academy, perquè era un noi que el veia així, què tal, com estàs, no sé què, i doncs, clar, a mi aquesta gent m'agrada el xerro i al final ens fem amics i no sé què, i em diu, és que he fet un grup i el bateria és tan bo, no sé què, no sé quant, i tal, i després un dia vaig anar a assajar jo amb ells, amb el seu grup, però ja no hi era. I després ens vam quedar nosaltres sense el bateria anterior i li vaig dir, tu no tenies un bateria que era molt bo, no sé què, a veure, passa'm el contacte. I llavors el vaig escriure, no sé què. Ahà, i allà vas entrar. Sí, va ser bastant peculiar perquè jo en aquell moment estava en un càmping, estava assegut en calçotets a la terrassa del bungalow. Molt bé. És una imatge... Evento canónico. Sí. Evento canónico. Canónico. No sé, va ser bastant divertit. I, bueno, a més, era que teníem un concert a Tir de Pedra, o sigui, tenien un concert que l'havien programat i sí, havien de de tocar fet, com en, no sé si en 3 setmanes, una cosa així. Sí, no sé. I- Em sembla que vas entrar potser al setembre... No, com que 30 setmanes, no? No, 3 setmanes. 3. Vale. Jo també en 3.30, no? És que de 30? fet, Ah, doncs no clar, sé. després totes les incorporacions que hem fet al grup, a part de l'Abril i jo... És que han passat molts sigut- músics. O sigui, Clar, suposo que al principi és allò de que costa Provar. tenir una formació més o menys estable, Sí, sí, que us sí, acabeu sí. entenent Sí. musicalment i personalment, no? És claro. totes aquestes coses Sí, de així. fet, tota la gent que ha entrat després de l'Abril i jo és gent que ha entrat en plan de buah, tenim un concert en 2 setmanes, aprendre 15 Ostres. cançons, els hi vam fer la prova de foc i a la gent que la passa se queden. O sigui, de fet, aquí cal fer-li la ola a l'Helena perquè el seu primer concert va ser a la sala Wolf amb Cobra Spell. Vull dir... Per això Aquest va és ser el que- teu debut? Va ser el meu debut. Déu-n'hi-do, No, sí, va És un ser bon debut, arriscat. Va ser He de dir arriscat, que quan vaig començar a veure's i vaig com, no, ja començar a pensar entrar al grup, que això ja ho parlarem, vaig veure que tenien aquell concert i vaig veure el cartell i vaig pensar, aquest concert el faré jo. Ah, sí? Jo tocaré amb elles i les cobres. Mare Sí, meva. però jo era Vas tenir que la- arriba muy rápido. vas tenir però la ho vaig premonició aconseguir. allà de Clar que- que sí, ho de vaig que- aconseguir. Sí, bueno, claro. És que l'Helena ja ve amb experiència. La Helena ja viene. Ara aniré per tu perquè Claro. per ordre d'entrada, Chen, tu vas ser la següent, oi que Sí, sí? va venir la Chen. Llavors, com va ser en el teu cas, Chen, aquesta incorporació a Razors? Pues yo creo que, de hecho, en principio le había conocido primero, antes que ninguno de estos, Sí? le Estos había tíos. conocido al padre de la Mandy. Ajá. Y estuve siendo bajista del grupo del padre de Mandy. Ah, o un sigui, el teu pare tiempo. també toca Sí. en una banda, eh? Sí, sí, sí. D'acord, d'acord, Sí. d'acord. Y después
no sé, salí de su grupo y un día de la nada me preguntó, de un concierto del grupo de su padre. Com sempre amb les presses. Sí. Claro, és que ens vam quedar sense baixista, corre. Sí, Clar, bueno, va deixar el aquí, baixista. Sí. clar, doncs que tu també tingués una banda i tal, no va bé, Home, no? En plan, sí, papa, ajuda. tens un baixista, una baixista, o tens algú que sàpiga tocar el baix? Home, ens ajuda un munt els nostres pares a Sí, portar coses. Sense ells... Mare meva, no moltíssimes estaríem aquí. gràcies. Són els nostres mares. Un aplaudiment als pares, no? Sí. No, és que realment va ser perquè el nostre baixista que teníem ens va deixar tirats. Ah, ja. 2 setmanes abans, sí. Llavors, clar, estàvem corrents a veure si trobàvem baixista i a part de la Txen jo també vaig aconseguir un amic i clar, van acabar dividint-se el setlist del concert entre dos. O sigui, Txen, no vas haver d'aprendre totes les cançons, sinó només unes quantes, eh? Exacto. Pero la mayoría, unas cuantas, y pensando en echarle tirado al una carro. mano, nada más, y ya después me voy, pero después me quedé. ¡Oh, qué romántico! I poc després ja ens estava assistint, bueno, ja estava gravant el single amb ella. Sí, porque, claro, sí, sí. la Chen Ay, no cierto. era metalera, era más de Red Hot Chili Peppers y cosas así. Pero No, no, la tan hemos format. traído al lado oscuro. T'han inculcat el virus del metall, eh? Exacto. Molt bé. I aleshores, Helena, ara anem per tu. Clar, jo ja t'havia vist actuar abans amb Street Lethal i era una banda que em molava, em molava. Llavors jo vull saber què va passar amb Street Lethal. És a dir, per què es va acabar Street Lethal? Què va passar amb Street Lethal? Sí, què pots explicar? Turbulento. Què podria explicar? A veure, o sigui, jo tinc una teoria que és que els grups tenen una prova de foc que és el primer disc. Llavors, després del primer disc, és difícil sobreviure i hi ha grups que no ho aconsegueixen. Llavors, long story short, Street Lethal no va sobreviure al primer disc. Però això és perquè no va tenir la repercussió que vosaltres esperàveu o perquè... És que es van barrejar moltes coses, o sigui, realment vam tenir mala sort amb les dates de sortida, perquè el vam treure al desembre de 2019, si no m'equivoco, i que, vull dir, 3 mesos després estaven en lockdown, just quan havíem començat la gira, o sigui, havíem anat a Zaragoza, havíem anat a Múrcia i lockdown, vam haver de cancel·lar totes les dates que teníem i ja, pues, bueno, es va parar tot. Quan jo us vaig veure va ser la nau amb Muro i Valdemar. Això què era? Abans? Això era abans, era abans de treure el disc. D'acord. Clar, llavors, època de la pandèmia, amb Juventud Efervescente, pues, també vam tenir problemes entre els membres del grup. Que són coses que si les dates haguessin anat diferents, jo crec que es poguessin haver solventat d'alguna manera, però la pandèmia va ser com un corte en la yugular directo. I llavors ja està. Van marxar molts de Street Lethal, entre ells jo, i Street Lethal es va quedar... No em donis en directe, home, no estaria malament en el fons, perquè això faria que fos... Estaria com una mica brutal, no? Seria un pic d'audiència tremendo, però bueno, esperem que no, si de cas no. Veure si encara aguanto. Sí, no, Street Lethal va continuar, van intentar, els que es van quedar, ficar membres nous, però no. Llavors el grup va... Finalment es va extingir, com tantes coses, Bolo no? i s'extinguió. Que és una llàstima perquè estava muy molón, pues sí. Però sí, bueno. sí, el disco, mira, no hi he pensat, però jo tinc el CD, si arribo a caure l'hauria portat perquè me l'hagués explicat. Welcome to the row. Però sí. No saps la de vegades que he escoltat aquesta cançó i mirat el videoclip. La meitat de les visualitzacions, que són 12.000 o així, són meves. I per què, tio? No sé, quan la vaig conèixer em vaig enganxar, que flipes aquesta cançó. Em va agafar una obsessió de les meves i em sortia cada dia que entrava a YouTube, el primer vídeo que em sortia... Clar, YouTube sabia que t'encantava, eh? Pum. I pam, eh? A monetitzar-me. Bueno. Ja traurem cançons així amb les Racers també, o ja les hem tret, no? O sigui que la vida continua. I llavors com va ser que vas finalment entrar aquí? Clar, o sigui, jo després de Street Lethal vaig viure com una mena de procés intern de veure quin altre grup trobava. En aquella època jo estava també cantant a Crimson Piper, i amb Crimson Piper, que de fet ho vaig solapar, o sigui, va haver uns anys que estava Street Lethal i Crimson Piper alhora. És un grup de power que hi havia aquí a Barcelona. Vam treure un disc i també el mateix, no vam sobreviure al disc, és a dir, just després de treure'l van haver problemes interns. Ara molt el rotllo treure el disc. Ara, aquesta és la situació en la que es troba Racers, ara, eh? No, a la tercera va la vencida, o sigui, vull dir, jo crec que ara ja no cal. Però són coses que passen. La teva tercera és la nostra primera. Bueno, però és... Jo ja no veuràs. Però no és un LP,
És un EP. Sí, claro, bueno... Els EPs bé. No sé, és que no sé ben bé què farem, però potser traiem un altre EP que sigui per dos i així. Anem per Sí, és la EPs. gràcia. Claro, no sé, perquè últimament la gent no... Bueno, no sé què, no sé. Ara anem a això Escolta la també. gent discos o no? És que no ho sé. Bueno, ja, depèn. Está como el generacional un poco heterogéneo. No sé. Fa 20 anys sí que escoltàvem els discos... Bueno, és que internet... Vosaltres ja sou allò que se'n diu... nadius, nadives d'internet, perquè ja quan vau començar tal, ja estava ja el YouTube, ja estaven totes aquestes coses, però els que vam néixer als anys 80 doncs encara entre el caset, el vinil, el CD, que era l'hòstia i tal, no sé què, no? I llavors sí, posaves el disco i cada vegada és més habitual doncs això, treure un senzill, treure un EP, perquè això al cap de poc temps pots tornar a treure, mira, que està aquí. Subtilment. Pots tornar a treure... Vosaltres, això va, anem a aquesta cosa. Bueno, vols afegir alguna cosa més, Helena? Sí, només això, que després d'estar amb els altres grups, vaig tenir una època de no voler res de grups i quan vaig començar a voler cantar un altre cop em va aparèixer un missatge d'un anunci que havien fet elles que buscaven cantant i vaig dir, és la meva, vaig a intentar-ho con todo i lo que sea, i sí, i ho vaig aconseguir. És que el pitjor és que era com la segona audició que fèiem, o sigui, vam fer com 2 tandes d'audicions, la primera és com que no va sorgir, no hi havia com molta gent que volia com intentar-ho, llavors no estaven com del tot convençuts, i a la segona és quan va haver-hi com molta gent i vam provar com o sigui, tots seguits del tirón en un mateix assaig o 2. I llavors el tema és que quan va venir Helena, per part meva, jo estava convençuda per una altra persona. Llavors jo estava pensant, dic, la provem, però vamos, que jo ja tinc... El pescado està vendido. Sí, però que jo l'opinió ja la tinc ben formada. Ja. I s'ho van portar tot, o sigui, em va destrossar tot el que tenia muntat al meu cap. És que, a més, el tema és que havíem fet de la segona ronda d'audicions, no?, la bona, entre cometes, la vam començar divendres i vam provar, no sé si van ser 3 o 4 persones el divendres mateix. I després vam anar al cap de setmana, vam fer una barbacoa i vam estar escoltant les gravacions i tal, i vam estar discutint, no, ens agrada aquesta, tal. Els aguts, aquesta... Suposo que el criteri no era només musical, sinó també doncs d'encaixes amb nosaltres, clar. D'actitud, de presència, per dir-ho així, d'aquestes coses també són... Però és que a més no només teníem les veus nostres, no? Teníem les veus dels nostres pares també a sobre dient, és que aquesta va la més, aquesta no. D'acord. I al final la decisió és nostra, no? Però vull dir, sempre va bé tenir opinió externa. Un factor decisiu amb l'Helena, que a part de l'skill que és una crack, és que a l'assaig de proves es posa a ballar així, a fer de provar, a mover les manos, no sé què. Com si estigués en concert, però en un assaig. I va ser, hòstia, això és el que volem. Clar, és que és tan important tenir una actitud allà. A mi també. Ens estimem molt, aquí d'allò. És veritat. A veure, espera, poso així que soni de fons. Ai, què és això que sona? Quin temazo! Qui serà aquest temazo? Qui l'ha fet? Com es diu aquesta? Queen of War. Aquesta cançó es diu Queen of War. Serà aquesta la cançó amb la que acostumen a obrir els seus concerts? Jo crec que sí, sí o no? Jo crec que sí. Haurem de fer memòria. No ens ho hem plantejat mai, en veritat? Com que no? Però si ja sabem... Com que no? Però si s'ha posat a descobrir. Per a què? Va, tornem a començar l'entrevista. Esborrem tot. Hola, Razors, què tal? La música de misteri. Bon dia. Bueno, de fet, Què? aprofito. És que l'EP, us heu fixat en la il·lustració una mica o què? Perquè, clar, hi ha referències a les cançons, no sé, la senyora que està amb un trono, pues, és la Queen of War, digo jo. D'acord. I a darrere té una lluna vermella, que és Bleeding Moon, i aquí davant tenim el ganso, el pato. El cisne, que és la de Swanina Khan, i els Midnight Rush, que són pues, los señores de la fiesta que estan per allà. Són esos bichos que estan... Bueno, bichos. Són zombis perquè van enxufadíssims. Van allà a saber el que s'han fotut, no? Exacte. Sobredosi d'aigua. Efectivament, com nosaltres. Exacte, alguna cosa d'aquestes així. Vale, aleshores, tot això d'aquest càsting que vau fer i que vau anar tan de bòlit per decidir si agafava volta, era segur que la veu seria femenina? Sí, això ho teníeu clar, eh? D'acord. És que a més teníem un mes per agafar cantant,
acaba de composar 2 cançons senceres per l'EP a correcuita per tenir-los per al concert de Sala Wolf, perquè és que al final havien de tenir material propi. No hi havia repertori, claro. No hi havia suficient repertori, llavors, clar, no es podien tampoc plantar a tocar covers així com Clar, així. clar. Llavors era tot a contrarreloj, tot. O sigui, que sou compositores express, una mica, aquí... Quan fa falta almenys, Sí. Es podria considerar que sí. No sé convençudes, Necessito una cançó per demà, vinga, va. No, No, a veure, els esquelets sí que estaven fets, Sí. Faltava detallar, acabar algunes tracks i tal, però en general, o sigui, les cançons en el bulk sí que estaven. Exacto. Saps? I bé, suposo que aquell concert devia estar... Jo no us vaig veure allà, però bueno, sí que he vist alguna cosa a YouTube i tal, bueno, devia estar molt bé, no? També, El vam fer a 1,5 de ràpid. Exacte, si compareu la cançó en viu i les cançons a YouTube, o sigui, no semblen ni les mateixes per la velocitat que portem, és boig. I com aconseguiu vosaltres una banda que encara no té cap treball editat, més enllà del senzill, poder tocar amb una banda com és Cobra Spell, que Això ho he referit a la secretària. La responsable sóc jo, en aquest cas. Perquè jo, a més de Razers, estic en una altra banda en la que, bueno... Pirate Queens. Pirate Queen, exacte. Pirate Queens. I, bueno, diguem que vaig tenir com un pacte amb els mànagers i ens van oferir a tocar en aquest concert. D'acord, clar. Això és una oportunitat que permet que a l'altra banda o la banda més barcelonina doncs pugui tenir allò tan important que se'n diu oportunitats. Sí, bueno, sí, també tocàvem amb White Demon, que també és una banda que també és aquí. També és aquí, sí. Però que, vamos, per nosaltres va ser ben simpàtics, antes i un després. Sí. I anant més cap al present i parlant de concerts, el mateix dia que vau treure el disc, el vau presentar a la sala Hangar, Hangar 18, 05. Això és la cançó de Megadeth. Exacte, Hangar 05, sí. És una sala petita en la que he estat, però que sona molt bé. Jo almenys sempre que hi he estat... És que en Sergi és un crac. El Sergi... És un superbé. Tots els concerts que hem fet amb ell, brutals. I què tal, com va anar? Tocàveu amb una banda alemanya, oi? Soles. D'acord. Què tal? Com va anar? Sincerament, jo crec que no teníem cap mena d'expectativa. No, anant bastant millor del que ens esperàvem. Perquè ens vam organitzar bastant malament, o sigui, vam anunciar el concert amb una setmana d'antelació. Perquè no trobàvem sales, vull dir, estava tot agafat i era complicat. I mira que ens hem passat tot l'estiu, jo com a mínim m'he passat l'estiu fent de secretària, enviant a tot arreu. Llavors, bueno, al final doncs vam poder agafar aquest dia i tal, i bueno, en un principi la primera diguem que no va anar massa bé, però després, o sigui, ens van trobar una sorpresa que ens van quedar supercontents, perquè vam poder cobrir els gastos de la sala, vam vendre merchandising també, i tot i que potser no és el concert com per més gent que hem tocat, no, això no. Això dic, va estar un concert com en petit comitè, però va ser com molt familiar, a més l'altra banda també era maquíssima. Sí, tant. Sí, que en general jo vaig sortir molt contenta també, jo crec que vosaltres també, i crec que ens vam centrar més en passar-nos-lo bé que no... Bueno, una festa de presentació de... Hem tret l'EP, doncs ho celebrem amb un concert i ja està, no? De totes les formes, molta gent tampoc n'hi podia haver senzillament perquè allà molta gent no hi cap. Claro. No, i a més un dijous a les 7:30 de la tarda tothom està o a futbol o a pàdel o a tenis. Gairebé a punt també. El partido del Barça. Que ese día jugaba el Barça. És veritat, és culpa del Barça. Bueno, jo sé més d'un concert i de 2 i de 3 que s'han hagut de suspendre perquè hi havia un partit important del Barça, un Barça-Madrid o una final de Champions o coses d'aquestes i es cancel·len els concerts. O sigui, jo sí que crec que de cara a nosaltres fer aquest concert va ser una forma d'aterrar el fet de que hem tret un EP. Llavors aquesta setmana han passat moltes coses. Assajos, reunions de grup, treure l'EP, fer les samarretes, fer els CDs, organitzar el concert, el videoclip. Llavors, fer el concert i trobar-nos allà a l'escenari va ser una forma de dir, d'acord, ja hem fet tot això, ja està fet. És que el tema és que portàvem tot l'estiu pensant l'aire, vull dir, no... Bueno. O sigui, vull dir, estàvem cadascun en diferents parts d'Espanya o del món. Del món, llavors, clar, els assajos s'havien... No hi havia assajos, però hi havia... Però sí que hi havia feina de cara a enviar material, tu fes això, registra tu les cançons, fes el tal, o sigui que fes les comandes tu del merchandising d'aquí, d'allà, o sigui que, vull dir, no feien res les tasques cadascuna, allò de... Preferentment sí.
Perquè és que si no és molt agobiant. Ja, allò de a cadascú potser se li dona millor o té més experiència en alguna cosa i llavors us organitzeu així d'allò, no? Molt bé. I, Adri, què tal això de tocar una banda amb 4 noies? Et tracten bé? No. Por favor, sáquenme de aquí, socorro. No, realment és que és... Bueno, és el que hi ha, no? Jo en general també em porto millor amb noies que amb nois, en general. D'acord. No exclusivament, o sigui, tinc molt bons amics, però a mi a vegades l'accés de testosterona em posa una mica nerviós. D'acord. Llavors, aquí això et permet a compensar una mica, no? La teva... El cuidem, té altres problemes. Sí. Potser la testosterona no és un problema, però té altres. O sigui, aquí no salva ningú. El tractor bé, doncs. Claro, el cuidem. No, gens. Sí? El cuidem molt. No, tinc una marca aquí, de color groc, que és culpa d'aquesta senyora d'aquí. Aviam, què et va fer? Et va fotre una nació a la guitarra. Em va pessigar la teta. Què dius? Et va pessigar? Aviam, però assageu o què feu? Em va fer un pedazo de blau que ara tinc la pell groga. Però això era per una discussió sobre com us hauríeu de repartir les tasques? Sí. Es va enfadar amb mi, em va tirar una cadira... No. Estàvem jugant a treure'ns el mitjó, bàsicament. És que realment no vas arribar ni a jugar amb mi a treure el mitjó. Es veia amb aquesta, que vam acabar fent la croqueta al terra. Conclusió, que som com germans i ja està. És una petita família, tal qual. Ja està. Això està molt bé perquè, clar, no tothom juga a treure's el mitjó, no? Vull dir que és una manera de fer que jo crec que val la pena. Els grups normalment és una dinàmica que no han explorat encara. No saben el que es perden. Sou pioneres en moltes coses. A mi només si el mitjó està ben molt, ben després d'un dia de pluja o d'un dia de suor. No, tio. O d'una setmana dins de la rentadora que te l'has oblidat allà i dius... No, però que consti que els meus no són així, Jo sí. No, però què és aquest ataque? És que estàvem anant a Cerdanya i pues estàvem a la Cerdanya i... Teníem barbacoa familiar dels nostres pares i tot. Bueno, que de fet els nostres pares queden sense nosaltres. Moltes. Hem fet 2. Però és que és això, sí, els nostres pares havien quedat abans que nosaltres. O sigui, ells van entrar molt més tard que venir a casa meva. Jo no sabia que havia d'anar. Em diuen, aquest cada setmana recorda que marxem. I dic, què? On marxem? Tenim concert o què passa aquí? No, m'ho van dir els meus pares. Tu van dir els seus pares. T'has d'emportar el portàtil o alguna cosa? I dic, on m'emporta el portàtil? Sí, són com els 2 universos de Racers. Està la layer dels pares i la layer del grup. Però està bé, o sigui, és una cosa que ajuda. Veig que, clar, el fet que els vostres pares siguin amics també és una cosa... Ajuda molt, clar. No, de fet, o sigui, jo què sé, sobretot el seu pare que es dedica al merchandising, és com que tenen un grup dels 3 pares que són els managers i llavors no paren d'enviar idees. Un xat de WhatsApp. Que si màquines de humo, que si tatuatges. Sí, un tatuatge. Com de los chetos. Que és el que no hi ha. Que per cert, els podeu comprar sempre que vulgueu al nostre concert. Correcte. Són tatus d'aquests tipus xetos, saps? Calcomanies, d'aquestes. Calcomanies, està graciós. Això amb els xetos o... Queden molt bé al front. Això ho hem d'introduir als shows, però encara ho estem veient. Però compte que, com podeu veure, es queda rosa després, o sigui que... Això és un extra price. O sigui, són 2 tatuatges en un. Ara està una mica lleig, és millor, normalment. Bueno... És el màrqueting. Està vintage. Està així més usat, no? Està bé. Bé, ha passat ja mitja hora, Ja mitja hora? Esteu cansades? Voleu començar ja o què? Bueno, podem fer un inciso per parlar una mica de l'EP, no? O sigui, sí. A todo esto fem música. Anem a parlar de mitjons després, si voleu. D'això, però deixeu-me recordar que Razors estan sortejant, o bueno, han portat una samarreta per sortejar, aquella que teníeu al fons, els que mireu això en vídeo, els que simplement ho esteu escoltant, us ho heu d'imaginar, lo del mitjó també us ho heu d'imaginar. I la pregunta que heu d'encertar és quina? Quina és la pregunta que heu d'encertar? La pregunta que heu d'encertar és amb quina cançó Racers acostumem a començar els nostres directes i els que heu vingut l'heu de saber directament perquè sempre és la mateixa cançó. D'acord. I aleshores heu d'enviar un correu electrònic a... Sabeu on han d'enviar el correu electrònic? Al Rocòdrom. Al Rocòdrom. Tota l'hora no, perquè aquí no té res, Ona, No. Saludo.
hola@elrocòdrom.cat. Molt bé, molt bé. Hola@elrocòdrom.cat. I això, i a més, ara doncs, m'he tret de la màniga que també ens heu de seguir a Instagram, d'acord? Sí. Vale? I aleshores, envieu la resposta, teniu temps fins al divendres 26 de setembre de l'any 2025, perquè potser, vés a saber, esteu mirant aquesta entrevista doncs, el 2028 o el que sigui, doncs que quedi clar que és el 2025, fins a això, a les 8 del vespre. Moment en què jo faré el sorteig sense notari, però amb bona fe, i a la persona que sigui l'agraciada d'aquesta samarreta, doncs la posaré en contacte amb l'Helena i llavors ja us organitzeu vosaltres pel tema de la samarreta i tot això. I si voleu també la podem signar, que és gratis. Sí, però no se la podran posar. O què? Què? Si signen les... No, per això que diguin el que vulguin. Si volen signada i si no, no. Ah, vale. Nosaltres ens oferim. Per si hi ha algú que la vol tenir emmarcada allà a l'habitació, no? Correcte. O simplement posar-se-la també. De fet, tenim un company, que no diré qui és, que sempre ve amb la samarreta firmada de Races als concerts i li dic, però tio, a veure, tu te rentes la samarreta o què? Perquè no, però si només me la poso pels concerts. Jo, però a veure, jo porto uns quants concerts. De concert a concert, al final sembla el mitjó... Exacte. Així d'allò, El mitjó humit. Vale, va, anem a parlar de l'EP, alguna coseta de l'EP. Tinc atès que Voices, que és aquell senzill, malgrat és la primera cançó que vau treure, no és la primera cançó que vau composar, oi que no? No, de fet és la segona. De fet és la segona, que la primera és aquesta, serà aquesta la cançó que... Calla. Aleshores, és un secret, això. Expliquem una mica doncs, si hi ha alguna cançó que voleu destacar en concret de tot això. Vale, puc mencionar una cosa? Després xerreu el que vulgueu. És que clar, aprofito que això m'ho vaig currar. Aquí en el CD, si el compreu, teniu un llibret. I aquest llibret explica... És que les cançons de Racer són com un poc conceptuals, estan una mica relacionades. Llavors, aquí tenim un llibret que explica cada una de les cançons una mica quina és la història. Perquè clar, el que vaya pedazo de disseny que es va fer, amb moltes fotos i... Això no és gaire habitual avui ja, tantes fotos, tantes pàgines i tal. Molt bé. És que de fet, o sigui, a veure, el Bedtime Stories, la primera cançó que es Bleeding Moon explica atmosférico, te pone en contexto de una noche que la luna se pone roja y salen todos los monstruos del universo a perseguir a la humanidad. A veure, se suposa que a més les nostres cançons, a part d'explicar una història, tenen un significat per darrere. Aquesta jo, un subtext allà que vosaltres sabeu a què us referiu. Sí, però a veure, sí que és veritat que aquesta primera cançó jo personalment, com a mínim, no considero que tingui camisets de darrere. És el lliure d'interpretació. Et posa en context que hi ha un monstre i ves cada una de les cançons parla com de criatura fantàstica, situació com de bedtime stories, així com de cuento de miedo, saps? D'acord, perquè clar, bedtime és allò el temps d'anar a dormir, no? Històries d'anar a dormir o el que sigui, no? Sí. I clar, bueno, això ja, si te quieres poner creativo, el nostre single de Voices va d'un senyor que veu coses i tal i intenta avisar la seva estimada de tio, és que veig això, t'has de salvar, que vindran los monstruos. Però ho veu quan està somiant o...? No, és ell. Està tancat en un manicomio. I llavors, clar, podria ser que aquest tio realment fuese un profeta que hubiera visto todos los monstruos que vienen detrás. Hi ha moltes interpretacions. Estan tots allà en su cabeza, no sé. No sé. Hauré d'escoltar l'EP per saber-ho. Sí, al Bedtime Stories 2 traurem més històries de més monstruitos. I la cançó que per vosaltres és més representativa de la banda, quina seria? Soni Nakam. Sí. La del videoclip, que el podeu veure a YouTube, que vaya videoclip que ens ha fet la senyora Mary. Quan ha sortit aquest videoclip? El dijous. El dijous a les 9 de la nit. Precisament us anava a dir, clar, no teniu videoclip, no? Sí que teniu de videoclip. És que realment no pensàvem que anés a sortir el mateix dia perquè anàvem una mica de retras. D'acord. Parleu-me d'aquesta cançó i del videoclip, per què l'heu escollit, perquè sigui la cançó, diguem-ne, doncs... Per començar és la més canyera. És la més canyera de totes i jo crec que melòdicament també és molt rica. O sigui, jo crec que en general totes les nostres composicions és com que tenen... És com una muñeca russa. O sigui, tens dintre una altra nina, una altra nina, així tota l'estona. Però realment aquesta, clar, és la més sorollosa. I és on més hi ha més despliegue de medios, no? On més ens expressem tots. Sí. És que, a més, quan vam decidir el títol, que literalment és un cisne en una lata, vull dir... Un signe dins d'una llauna, exacte. És un eufemisme per dir de sardines o de... Una llauna qualsevol. O sigui, realment aquesta cançó és com que el que representa
Bueno, espera, vaig a començar... Explica, treu el llibret. Bueno, Pots agafar, Mandy, sí. el cas és que la Mandy va venir a casa meva una tarda i ens vam dedicar doncs, a composar i a fer aquesta cançó en principi, o sigui, com a mínim l'estructura i tal. I quan estàvem sopant unes empanadilles argentines, que per cert molt bones, estàvem buscant, que estaven ells, un moment, estàvem pensant què és el que podíem fer, i a mi em va arribar al cap la idea del Lago de los Cisnes. Què dius? De Tchaikovsky, què té a veure, saps? I vaig dir, escolta, i si agafem la història del Lago de los Cisnes i la tornem com si al final, jo què sé, la noia, que és la cisne, no? Doncs, que té la maldició i tot això, doncs és com que estima el bruixot, que és el que la maleït. Sí, que l'ha maleït i tot. I és com que representem el que és no poder sortir d'una relació tòxica, que és algo que avui en dia, doncs, lamentablement es podria dir que és comú. Llavors... Sempre ha existit, però potser abans no tenia nom. Sí. Ara sí. Llavors és com això, agafar la història del Lago de los Cisnes i... Catastròfica. I doncs donar-li la volta a la truita, bàsicament, fins trobar-li... aquest significat, no, de representació, doncs això, de l'amor tòxic. I el videoclip, quan l'heu fet, com l'heu fet? Com va ser l'experiència de va ser molt divertit, ho vaig passar la colla, tio. I de fet el vam gravar fa poc, perquè va ser l'1 de setembre, és a dir, vam tornar de vacances i vam fer una sessió de fotos i vam fer el videoclip. I la idea del videoclip era, doncs, amb els nostres medis, representar tota la història de la cançó i també això, aquesta part de mostrar-nos nosaltres com a grup, però també mostrar una mica la història aquesta. Sí, com de conte de fades. Contes de fades, però també una mica de foscor. Llavors el videoclip, els que l'heu vist, i si no us fem spoiler, o sigui, diguem-ne que la... No facis spoiler. No facis spoiler, però la trama principal succeeix a un llac, una zona amb aigua. Un gorg, sí, al bosc, i llavors es veu, no, això que explica la lletra, de que arriba un grup de gent que són fades del bosc i que estan molt netes i molt blanques i al final, arrel de tota aquesta relació turbulenta que succeeix a la cançó, doncs una que és la protagonista acaba bruta i desfeta. I això us veu vosaltres tocant o no? Sí, van les dues, o sigui, van alternant els també té una part com teatral. D'acord, hi ha actors o actrius i a més No, nosaltres som els actors actrius. Sí. No, però va ser graciós perquè a més de cara a aquesta cançó, clar, a mi em va venir al cap aquest títol, però realment no pensava que s'anés a quedar, perquè vaig dir, ostres, és un títol com superabsurd, però a vegades com que és una metàfora bastant... com que visual. Un ésser de llum està en una lata. Clar, li vaig dir, Swan a Khan, i aquesta em va mirar i em va dir que... Sí, al principi no m'agradava. Sí, i llavors vam fer un vídeo explicatiu pel grup, i clar, realment era aquest esfumat. O sigui, PowerPoint explicatiu, això succeeix dins del Racers, hi ha PowerPoints explicatius. Anem a fer que la princesa s'enamori del bruixot, no del príncep, no sé què, vinga. I està atrapada en una llauna. Bueno, és abstracte, per això s'ha d'escoltar i saber. Quan hi havia l'època de la psicodèlia, doncs aquestes coses devien ser la mar de normals. Això és conseqüència de sobredosi d'aigua. Sobredosi d'aigua, Te transformes en pato. Al final... Bueno, escolteu, ara vull parlar una mica de l'escena, perquè vosaltres sou una banda jove i que esteu sorgint, no sé si seria la paraula sorgir, perquè al cap i a la fi ja porteu anys, però sí que sou una banda jove. I esteu en un moment en el que, no sé què us sembla a vosaltres, però que l'escena del heavy metal tradicional a Barcelona, a més, que Barcelona potser s'està convertint en un epicentre amb bandes com Savaget, Red Shark, Raptor, Loan Shark i d'altres. Exacte. Però potser també, però potser no és tan tradicional. No està una mica en la nostra... Però no havia entès el... Però, sens dubte, també és una banda de metall jove, i això... Bé, jo el que voldria saber és com veieu vosaltres aquesta escena, com la viviu... Chen, ¿quieres contestar tú? Sí, venga, habla Chen. Venga!
Todavía no he entendido la pregunta. Ai, no, pobrecita. Com veus l'escena del metall? La escena local. ¿Cómo ves la escena del heavy metal en Barcelona? ¿No? O sea, ¿qué te parece? ¿Crees que hay gente? Vale. Pues me parece que o sea, en general mola mucho el rollo. Me parece que literalmente en Barcelona entre todas las bandas se conocen, o sea, nos conocemos. Es que somos pocas. O sea, si tocamos una banda, vienen los de las otras bandas a vernos y al revés hacemos lo mismo a poder ser. Entonces me parece un ambiente súper mega chulo, que eso sí que antes, cuando vivía en China, no había vivido esta experiencia. Claro. Me parece súper bonito, la verdad, porque mira, ahora lanzamos un EP y muchos amigos de las otras bandas suben una historia por Instagram, por ejemplo, diciendo los colegas de Racers, el EP, no sé qué, etcétera. Eso me parece súper bonito y creo que con este también, o sea, por eso mismo, con este ambiente ¿cómo se dice? Como se crece mucho, muy rápidamente el metal de Barcelona, o sea... I vosaltres ho veieu també així? És a dir, hi ha molta relació entre, hi ha molt de caliu, sí. entre les bandes? Sí que és veritat que de cara al que toquem nosaltres, no, que és en principi... Sí, no li posem molta etiqueta tampoc perquè realment no ens volem com encasillar en un mateix quadrat, diguem. Però clar, nosaltres en principi ens inspirem amb el heavy metal clàssic de tota la vida, amb uns tocs moderns i amb la nostra pròpia visió, no? I sí que és veritat que veiem que bandes que toquin algo semblant a nosaltres no veiem tant. O sigui, jo, per exemple, en el meu cas, sí que veig que hi ha moltes bandes que estan seguint l'estela de, per exemple, Angelus Apátrida o Crísics i que es dediquen més cap al thrash metal. O sigui, Rarity, clar. Illusion... I que tiren més cap allà. Llavors, sí que és veritat que per una part està bé, no? Perquè llavors ens deixa una mica el nostre espai per poder anar avançant, diguem-ne. Però bueno, això és la meva visió, vull dir, és el que jo veig actualment, perquè també diguem que jo potser veig aquestes més bandes on surten més a Instagram, per exemple, perquè els coneixem, perquè hem tocat a més, de fet amb el Revit i vam compartir escenari al febrer de l'any passat, crec. Sí, abans que tallessin l'EP i tot. Vostè tenim molt bona relació amb el Revit. Sí. Són maquíssims. Heu compartit estudi, oi, d'enregistrament? També. Sí, vam anar allà recomanats per part del Revit. Vam tenir una molt bona experiència i vam decidir, hòstia, el Genat també. El Revit us vaig veure fa 4 dies, com qui diu, allà a la Upload amb Illusion i Reaction. Els estan anant molt bé, Sí. Si ens esteu escoltant, moltes felicitats. Emocions! I sí, també van estar aquí, bueno, no tota la banda, però quan van fer, què va ser? Sí, la presentació del Masters of Insanity 2, vam fer un programa aquí amb totes les bandes. Sí. Bueno, no em vull distreure amb el tema aquest. No, doncs realment això sí que deixat de costat aquesta estela de thrash metal, diguem, en general crec que les bandes joves hi ha bastanta varietat de subgèneres de metal dintre de les bandes joves actualment. O sigui, nosaltres podem ser heavy clàssic, però hi ha molt de thrash, metalcore sobretot està triomfant també bastant. I bueno, per exemple, el que ha mencionat l'Adrià, els White Demon també, o sigui, tampoc toquen clàssic, o sigui, de fet que és groove metal en principi. Atmosfèric, no? Sí, llavors, no sé, hi ha bastanta varietat. El metall extrem també a Catalunya està vist que en un moment... Sí, el metall català està com pujant, no? De repente, estan en uns dels millors moments, sens dubte. Jo vaig estar al Catalunya triomfant l'altre dia, allà a la sala Paral·lel 62, ple a vessar, més de 1.000 persones. Un so fantàstic, a més, i bé, a més a mi doncs, ja m'agrada que hi hagi bandes que facin servir el català en la seva música, però sí que és veritat també que està centrat sobretot en el que és el metall extrem, que de vegades no s'entén res, no? Vull dir que al final seria una mica com d'allò, no? Però bueno, vull dir que també és un corrent, per dir-ho així, que ara doncs, està buscant un bon moment. Hi ha diverses escenes Sí, una mica és això, sí, que hi ha el que has dit, moltes escenes, és a dir, encara que tot sigui metal, doncs estan els que fan més heavy, els que fan més extrem, els que fan més així, llavors al final jo crec que nosaltres estem com intentant navegar entre tot això i trobar cap a on ens fiquem, perquè bueno, és el que toca també, quan un grup encara està... Bueno, porta temps, però és jove i està fent-se, doncs ha de trobar el seu lloc.
nosaltres tenim els ulls posats a tot arreu i anem A ver qué pasa. fent Bueno, es que al EP tenim una mica de tot. Midnight Rush es como un poco más glam metal. Sí, total. Si no, Siak és power metal. Siak és power, també. Sí. Bueno, de fet, si no heu llegit la nostra ressenya de la Metal Hammer, cosa que us recomanem que És feu, molt xula. és maquíssima, Moltíssimes estem gràcies. supercontents gràcies. i a més us fa descripcions de com són més o menys les cançons. Sí. I de fet, a la cançó de Sia, que la de Sony Nakara ens comparen amb els Halloween més ràpids, Carai, què us sembla el disco nou dels Halloween? Jo he escoltat poc, però clar, jo és que donat que també m'agraden molt les cançons antigues i veiem em costa sortir, doncs hauria de donar-li una altra escoltada 100%. Ja. Jo sóc més de Hammerfall que de Halloween, t'he de dir, Sí? Sí, Mira. mi Halloween m'agraden cançons comptades. Però Hammerfall, en canvi, sí que... Hammerfall, Bueno, la vena, sí. fem fijo una, i- fem una cover als concerts. A Hammerfall la toquem. I sí, clar, és allò, no? Razors té moltes influències de som tot un arreu, poti-poti. perquè Es nota molt, cadascú a més de a més. vosaltres, si haguéssiu de triar les vostres bandes Uah, preferides... m'encanta Per exemple, Comencem amb la Chen, comencem amb la Chen. Vinga, Chen. Chen, les teves bandes bandes preferides, Exacto. quines són? Yo creo que Sabaton, ¿puedo decir unas cuantas? Sí, Vale. tantas quieras. Ed Guy. Bueno, es això un decideixo poco jo, Adrià. random. Val, perdona. Chen, pots dir les que vulguis. Sí. Vale. O sea, Ed Guy y qué más. Ed Guy, sí senyor. Freedom Call. Ajá. Muy buena esa. Me estás sorprendiendo, ¿eh? ¿Por qué? Porque cuando te conocí era Red Hot Chili Peppers. Te has vuelto... Bueno, pero el power metal, ha tenido la una Chen evolución. evoluciona. No, me encanta. Red Hot si es Chili que- Peppers és También son una banda que geniales. destaca, entre altres coses, Pel baix. pel baix. No? Claro, que es el que- teu- es que- que és el o teu sea, por ese instrument. grupo me he comprado el bajo y me he puesto a aprender a tocar el bajo. Pero después ahora ya, o sea, Megadeth. Ahí sí. Molt bé. Ahí. Bueno, Jo- es el jo- punto de triangulación Sí. entre todos los estilos. ¿Sabes? Sí. T'he de dir, Chen, que jo us vaig veure en directe al Prospegel, Ah, sí? que allà va... Hem tenit problemes. Sí, bastant problemes tècnics. Problemes de so, va problemes agradar de so. moltíssim. Passa Va agradar que- moltíssim. Ole. Per això, Sí. tot allò que encara no podem dir, hi ha una cosa que sabreu aviat, però encara no d'allò. I, bueno, una de les coses que m'agrada era tota l'actitud de la banda, però tu, Chen, també m'agrada molt el fet de que vas baixar allà entre el públic a tocar, allà entre la penya, allà pam, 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 Crec que ara està en moment de Sí, recordar. creo que no se acuerda. Sí que lo hice ahí. Vas baixar i sí, era en perdó. plan... mola. És no? muy buena la Chen. Realment és divertit perquè a l'hora de tocar cadascú té el seu estil. Vull Claro. dir, I tu quins grups t'agraden, Abril? a mi. A mi, això, a tu. A veure, jo sí que és veritat que de cara a la composició m'inspiro més en cançons que no en grups en concret. Però si Ahà. hagués d'escollir grups, doncs potser diria Megadeth, Iron Maiden, Accept, o sigui, tot aquest tipus de heavy metal pesat. Té amb harmonia sempre Iron Maiden, però els que són riffs ja més pesats i tal, Megadeth i Accept sobretot, Metallica també, evidentment. Hi ha cops que depèn del glam metal, pues, també, o sigui, no sé, jo faig pupurri de tot, perquè de fet a la cançó de Siak el títol previ era White Diamond, que això venia de Black Diamond de Stratovarius. Ai. Que realment el problema és que aquesta no va ser la cançó en la que em vaig inspirar, va ser Stratosphere i la intro. D'acord. Però és curiós, no? Com que a més, a Queen of War, per exemple, és literalment l'estribillo és la cançó de Teutonic Terror d'Accept amb música del Pirates del Caribe. És la barreja del meu cervell. I dic, no sé, igual passa alguna cosa que no m'entero del meu cap, però Bueno. és fàcil reconèixer El subconsciente. d'on ve. Sobretot si ho saps, perquè hi ha vegades que dius, Sí, jo ho tinc molt clar. em pot sonar això, tal, però potser no ho acabes d'ubicar, i llavors quan te diuen, vale, és veritat, que aquestes coses. sí, I tu, Mandy? A mi, a veure, és que m'agrada molt el Power, però també m'agraden... És que Avenged Sevenfold per mi és un grup perfecte. O sea, perfecta, es como genial. Porque fan cosas como un poco más exóticas, raras, però barregen amb coses com riffs més que la gent... que el públic general pugui entendre, pugui ballar, pugui passar-s'ho bé, saps? Que això és el que m'agrada de Races una mica, perquè tenim coses medio rares, però que... O sigui, per exemple, Dream Theater m'encanta la banda, em sembla genial,
però a vegades és com que, ostres, potser més de 5 cançons seguides se'm fa... Farragós. Sí, per això vull intentar com esconder las verduras en la lasaña, ¿sabes? No sé. Jo he interrompit aquí que durant la composició justament ella s'inspira en aquest tipus de banda, llavors jo que prefereixo coses més simples, per això les dos hem d'estar compenetrades, perquè si no és que llavors ella es posa a fer una cançó amb 30.000 riffs diferents i jo li dic no, això és massa. Sí. I però tu? bueno, acaba sent un... Sí, això. Sí, no, a mi m'agrada molt el heavy clàssic i jo el meu grup preferit extremadament preferit és Judas Priest i m'agrada molt també Saxon i Dokken, jo crec que són com les meves influències més top i l'Abril i jo compartim com molt aquest gust pel heavy clàssic i després potser la Txell, la Mandy i l'Adri els agrada més el power o coses més modernes, llavors l'equilibri està una mica allà, hay dos facciones. I tu, Adri, ets el més modern de tots o...? Jo crec que soc una mica rarito, o sigui... No. O sigui, jo porto mamant heavy des de tota la vida, no? Per part de mon pare principalment. Però no li acabava de pillar el rotllo i un dia vaig mirar un vídeo i vaig sentir la cançó d'Afterlife d'Avenged Sevenfold i des d'allà aquí. O sigui, aquí Mandy i Adri teniu el nexe d'unió. Bueno, a la gent també li agrada molt. Sí? D'acord. I aleshores, allà vaig recuperar el power, que era el gènere preferit de mon pare, però en aquell moment jo era incapaç de passar el gutural, aleshores no l'aguantava. A poc m'hi he anat fent i ara Arch Enemy m'agrada moltíssim. Grups celtes com Elevate i això també m'agraden molt. Vale, sí. I, ara recentment porto un xute d'Electric Callboy. Mare meva, no m'ho trec del cap. Les cançons dels assajos. No m'ho trec del cap. D'acord. Jo soc més com l'Helena i com l'Abril. Home, si has anat al Pirinean, has de... Clar, m'agrada això, tot i que no només, Edguy, el Mandrake i el Hellfire Club, aquests dos discos m'agraden molt. Jo vaig viure l'explosió aquesta del power metal a finals del segle XX, principis del 20, llavors vaig veure Edguy en aquella època, els Halloween també, més que Hammerfall, els Stratovarius de l'època del Visions, però també m'agrada el Trash, m'agrada molt el Ride the Lightning, m'agrada... Home, el Ride the Lightning és un discàs. M'agrada Anthrax, m'agrada molt, tot i que el primer disco dels Anthrax, el Fistful of Metal, que no és thrash metal, és heavy metal, és heavy metal. És com Pantera amb els inicis de glam, no? A mi el disco de Pantera que més m'agrada és el power metal. Que és anterior al Cowboys from Hell. A mi aquell és el que més m'agrada. I, no sé, és que, clar, és que hi ha tantes coses. Sí, totalment. Això més Electric Cowboy, això ja no. A mi això em costa massa modern per mi, ja. Mira, et recomano que, no sé si els coneixeràs, suposo que sí, Amaranthe. Són un blend. Aquest és el meu grup preferit, però... No és el meu rotllo. No, perquè a més, clar, tanta cosa allà pregravada, a mi em passa una mica el mateix. En els directes, per exemple, no em mola que grups com Powerwolf no portin baixista. Jo Powerwolf sí que caic perquè m'agrada molt. Jo en directe i que el baix estigui enregistrat allà prèviament i tal. Primer que crec que li talla molt el rotllo de la improvisació i de... Són noves corrents. Però, exacte, són els temps que corren i ja està. Ja estem, Uau, que ràpid! Ja estem. T'ha passat ràpid? Molt ràpid. Doncs ja tornareu, perquè tornareu, d'acord? Ostres, quin honor. I ja està, doncs ja farem aquí més d'allò. Avui hem fet el programa 297, aviat serà el programa 300. Llavors, pel programa 300 serà un programa especial i tal, i anunciaré, una cosa vinculada amb el Rocòdrom i amb una altra, és a dir, hi haurà una notícia, i llavors en aquesta notícia, aquesta banda que ha vingut avui, doncs també estarà vinculada, d'acord? Llavors, de moment no dèiem res més, però segur que potser algú ja comença a ensumar-se al que sigui. Correcte. Llavors això és el que farà que ens tornarem a veure per aquí. Que guai, quina emoció! D'acord? Hi ha alguna cosa que no us hagi preguntat? Txell, Abril, Mandy, Helena, Adri, que volguéssiu dir en menys de 2 minuts? Jo el que voldria dir és que si no ens seguiu en Instagram,
que ens podeu seguir, perquè això ens ajuda molt. TikTok. A Instagram, a TikTok, a YouTube, que hem estrenat el canal de YouTube fa 2 dies. I això, que tenim el EP publicat això, no? A totes les plataformes, el podeu sentir a Spotify, a YouTube, Apple Music, i que sempre escoltar aquestes coses a nosaltres ens ajuda i ens dona una idea de el que hi ha, el que estem fent, com ho estem fent. I molt important que a YouTube teniu el videoclip, que és el videoclip del single de Swan Inacan. Llavors, si teniu una estona i esteu avorrits, li podeu fer un cop d'ull i dir, mare meva, aquestes noies, què fan en aquests gorgs? I si us agrada compartir-ho amb els vostres col·legues. D'acord, jo avui seguríssim que me l'escolto. O sigui, que em miro el videoclip, vaja, seguríssim. Ja hi podeu comptar. Moltes gràcies. Seguríssim. Bé, doncs, Razors, ho estic dient bé, eh? Sí. Razors, acaben de treure aquest Bedtime Stories 1 o 1, The Awakening és el despertar, doncs estan ben despertes aquí, ja ho heu vist, ens expliquen històries de mitjons i de tot. Recordeu que ens han portat una samarreta per sortejar i res, la setmana que ve més Rocòdrom, no tenim entrevista, farem un programa de heavy metal pur i dur, novetats, històries i ja està. Gràcies per ser-hi, fins la setmana que ve i ara pels que escoltin això en directe ja va la publi, però pels que estan en diferit, quina de les vostres 4 cançons de l'EP voleu que els hi posem? Jo diria sí. Sí. D'acord, doncs aquesta serà la que sonarà pels que escolten això en diferit, pels que esteu en directe, doncs entrem a la publi ja. Adéu! Que vagi bé! Adéu!